L'aspirant se situarà amb els peus junts o separats dins les línies i llançarà la pilota medicinal per sobre del cap i amb les dues mans tan lluny com pugui. Fins al moment del llançament, tota la planta dels peus ha d'estar en contacte permanent amb el terra. L'aspirant tindrà un sol intent per córrer en un traçat d'anada i tornada de 20 metres, seguint la velocitat que s'imposa i que augmenta cada minut i complint el mínim de períodes exigit. L'aspirant té 2 intents per assolir la màxima distància en un salt horitzontal a peus junts o separats i sense carrera prèvia. La caiguda serà sobre una màrfega. L'aspirant tindrà 2 intents per nedar 50 metres en un temps igual o inferior al mínim exigit. Quan comenci la prova, haurà de submergir-se i fer una apnea durant els primers 5 metres. Una vegada superada aquesta surera sota l'aigua, l'aspirant emergirà per continuar els 20 metres restants en posició horitzontal dorsal fins a tocar la paret. Immediatament, tornarà a nedar en posició horitzontal ventral i tornarà a submergir-se per finalitzar els últims 5 metres.